Cleopatra és, probablement, una de les dones més conegudes de tota la història, faraona i reina de l'imperi egipci. Encara que no es sap en certesa, és probable que nasquera el 69 antes de Crist. Va tindre una formació extensa, ja que anava a ser la heretera del tron. Al morir son pare, va ser la reina més o menys als 17 anys d'edat i va tenir problemes només es va pujar al tron, donant que l'imperi hi havia fam i males collites, a més de que va heretar els deutes econòmics de son pare amb l'imperi romà. Es va casar amb el seu germà menut de 12 anys i tenia gran popularitat entre els habitants de l'imperi. Tot i que sempre es caracteritza a Cleopatra com una dona de gran bellesa, és probable que la seva bellesa no fora física, sinó intel·lectual. Julio César, emperador romà, va demanar recolzament a Cleopatra per la lluita que aquest tenia contra Pompei. Cleopatra i ell començaren un idili de col·laboració i fins a tot tindrien un fill, Cesario. A la mort de César, Cleopatra es va aliar amb Marco Antonio, però aquest va perdre la lluita amb Octavi August. Marco Antonio es va suïcidar i Cleopatra havia de ser presonera en Roma com a botí de guerra, però aquesta, abans de sofrir tal humillació, es va suïcidar, deixant-se mossegar per una aspi perinosa. La història de Cleopatra ha sigut portada al cine en diverses ocasions i es presenta com una figura poderosa, tal volta la dona més poderosa de l'antiguitat. Per què va ser una dona important en la història? Està clar que la figura de Cleopatra s'associa a la bellesa, però no obstant això va ser una dona molt poderosa que va reinar amb l'aprovació de la major part del poble i fins al tot els seus adversaris, que no eren pocs, la tenien com una gran estratega i una gran faraona.